L'Ajuntament de Barcelona crearà un operador únic per gestionar els aparcaments públics del centre de la ciutat. A través d'un concurs de procediment obert s'adjudicarà la gestió de Barcelona d'aparcaments municipals en règim de concessió per 25 anys. Aquesta societat mixta, participada en un 40% per BCM, iniciarà la seva gestió amb 15 aparcaments el 2014 i 11 més al llarg dels propers 10 anys, a mesura que vagin vencent les seves concessions actuals. No estem parlant en cap moment de venda de patrimoni ni estem parlant en cap moment de privatització dels aparcaments de la ciutat. Estem parlant d'una operació, d'una concessió d'un servei, que és l'aparcament a la ciutat de Barcelona, i per tant el que estem fent és rendibilitzar el patrimoni. Hem previst la subrogació de tota la plantilla del personal que pugui estar doncs, en aquests moments prestant servei en aquests 15 aparcaments per tal de que doncs, quedin subrogats amb la nova societat que continuarà gestionant els aparcaments. L'adjudicació de la gestió d'aquests aparcaments permetrà obtenir un mínim de 100 milions d'euros d'ingressos que es destinaran a la construcció de 1.000 vivendes del parc públic d'habitatge de lloguer assequible.